En sèrio, pensava que és costarà tot això, saps? Quan acabava el triomf, el general triomfador feia un banquet i donava menjar a tothom. Nosaltres doncs arribem a les cases, fem retallades i per tant no podem oferir-los menjar. Però tothom, tot el poble de Roma, assistia al banquet del general triomfador. L'espòlia, els trofeus robats a l'enemic, amb la minorà del temple de Jerusalem, les pintures de les ciutats preses, de les batalles guanyades. Els bous del sacrifici. La parte de atrás de la gente. Les armes de l'enemic, el poble vençut. Roma és poderosa. Guanyem els nostres enemics, els sometem. Dio triomfe, heus aquí el triomf, els músics. Va perdiendo fuelle ahora mismo. Hem cantat la victòria, triomfem. Es de broma. Els lictors precedeixen el magistrat. El general Flavi Vespasià. Recorda que ets un home. Eren pitjors, i aquí solament ho venim molt durs. Bien, bé, heus aquí el triomf, espero que us hagi agradat, moltes gràcies.